la sardana que es diu Petits brots i llavor del mestre Carles Santiago. Jo sempre poso un mica.
Doncs hi fem repetir un trosset, com ho veieu? Que repeteixin un trosset, que sí o no? No sento el sí, no el sento, no l'escolto. Colla, us veieu en cor de repetir? Ja sé que teniu una nit llarga i una tarda llarga, però us veieu en cor de repetir un trosset? Sí? Va, us deixo descansar una miqueta. Sabeu, us he explicat que som